La O, quan és tònica, pot ser oberta o pot ser tancada. La U, quan és tònica, és sempre tancada. La O i la U, quan són àtones, sonen amb el so U, en el català oriental. Casos en què la O i la U són àtones. Sempre que la O i la U són a final de mot, són àtones. A la major part de substantius i adjectius acaben en O. Per exemple, ferro, mosso, etc. En el plural, aquests adjectius i substantius acaben en os. Per exemple, ferros, mossos, etc. Encara que també hi ha algunes paraules que en el singular no acaben en O, però en el plural sí que acaben en os. Per exemple, discos i gossos. Uns quants substantius i adjectius acaben en U. Per exemple, individu i tribu. Els acabats en els diftons decreixents au, eu, iu i ou també són àtons. Per exemple, sarau i europeu. Els mots que fan el singular acabat en U fan el plural acabat en us. Per exemple, ingenus, tribus, etc. Casos en què la O i la U són àtones. Quan la O i la U són enmig de mot, són àtones. Però com podem saber si s'ha d'escriure amb O o amb O? En el cas dels substantius i adjectius, cal buscar una paraula de la mateixa família en què la vocal sigui tònica, i així sabrem si s'ha d'escriure amb O o amb O. Un exemple. Bosc, bosquet. Com que bosc va amb O, sabem que bosquet s'ha d'escriure amb O. Però en el cas del verb, cal buscar la tercera persona del singular del present indicatiu. Aquest verb ens indicarà si s'ha d'escriure amb O o amb U. Per exemple, portaré, porta. Com que va amb O, sabem que s'ha d'escriure amb O. Encara que hi ha alguns verbs que presenten irregularitats pel que fa a l'ús de la O i la U àtones en l'arrel. Aquests verbs són collir, cosir, tossir i escopir. Però hi ha algunes tècniques per saber si s'ha d'escriure amb O o amb O. S'escriurà amb O quan la vocal de l'arrel és àtona. I s'escriurà amb U quan la vocal de l'arrel sigui tònica. Això és fàcil, no? Els verbs poder i voler també s'escriuen amb O quan la vocal de l'arrel és àtona. Encara que hi ha algunes excepcions, per exemple, puguem, pugueu, vulgueu i vulguem.